Pues mireu, ara anem a connectar en directe. Ara mateix són les 5 menys 5 minuts de la vesprada i ens anem al Centre de Salut Palleter. Està a Castelló. Ahir va començar precisament aquesta campanya de doble vacunació de la grip i de la Covid en la Comunitat Valenciana, una campanya que tindrà xifres de rècord perquè es vacunarà més gent que mai. Veritat, Ainhoa? Efectivament, Ximo. Ara mateix hi ha més de 2,5 milions de vacunes disponibles per a arribar a la població de tot el territori valencià i es tracta d'una doble vacunació perquè es podrà vacunar tant de la grip com del coronavirus. Per això s'han habilitat més de 2.600 punts de vacunació i nosaltres ja ens trobem en un d'ells. Marisa, conta'ns, per quins grups s'ha començat a vacunar? Hola, bona tarda. Doncs estem ací i hem començat pels grups de 80. Des del dia d'ahir, perseguint les instruccions de la Conselleria de Sanitat i Salut Pública, estem vacunant la gent de 80. Després seguirem els de 70, 60 i així anirem baixant el rangue. Però este any hi ha algunes novetats, veritat? Efectivament, tenim dues novetats molt principals. La primera és que hem baixat el rangue d'edat de vacunació a 60 anys i l'altra és que menors dels xiquets des de 6 mesos fins a 59 mesos es poden vacunar si es creuen convenient, sense cap problema i gratuïtament. I atenció perquè és una doble vacunació, però és una vacunació voluntària. Es podrà vacunar qui vulga de la grip, qui vulga del coronavirus o qui vulga de les dues vacunes. Vostè, Leonor, quina opció ha triat? Jo ara la de la gripe. ¿Y ve tots els anys a vacunarse vostè? No te he entendido. ¿Viene todos los años a vacunarse? Todos. ¿Y por qué es vacuna vostè? Por no constiparme y lo paso muy bien, no me constipo. I de moment s'està vacunant la gent gran, però, Marisa, ens comentaves abans que es van a vacunar a altres grups de risc que també és recomanable que es vacunen. Efectivament, com seria el cas de les embarassades, gent immunodeprimida, transplantats, per exemple, els cardiòpates, gent amb problemes respiratoris, també seria gent molt important a l'hora de la vacunació. I també, per exemple, fumadors? Naturalment, si hi ha gent que té risc de cardiopatia, problemes respiratoris, és fundamental la vacunació de la grip. I, per supost, els sanitaris? Per supost, som un grup important, al igual que els bombers, policia, som grups molt importants. Efectivament, doncs moltes gràcies, Marisa. Ja ho veieu que així ja ha començat la vacunació que tindrà lloc durant tot el mes d'octubre i tot el mes de novembre i a partir del mes de desembre tot aquell que vulga vacunar-se podrà sol·licitar-ho i podrà fer-ho. Moltes gràcies, Ainhoa.